20 anys de la Fundació de Caixa Vinaròs, de la mà de la pastisseria Massit, el gust de presentar, i dic millor dit el gust, perquè és una mona, és un pastís tradicional de Vinaròs. Tenim el gust de presentar els sorteig que fem d'una mona als col·legis públics de Vinaròs. Aquest any he tocat al col·legi Jaume I, tenim aquí la seva representant. És així? És així. I aquesta preciosa mona, que crec que es repartirà el dimarts. Dimarts després de Pasqua. Bon dimarts de Pasqua. En tot cas, perquè és la qüestió tècnica d'aquesta meravellosa mona, serà Agustí, que ens explicarà quins són els ingredients que ha guanyat. Bona tarda, moltes gràcies a tots per haver vingut. Estem aquí un any més presentant el que és la mona de Pasqua, que tots els anys vam posar-la a l'aparador en qüestió de reclam i que després cedim a la Caixa Vinaròs perquè la sortegin entre els col·legis vinaròs. Aquest any la temàtica que hem elegit ha sigut la Abeja Maya, un personatge conegut per tot el món, suposo que la coneixeu tots. Pels que som més grans la teníem com a icono de quan érem petitets, i ara es torna a reeditar una classe diferent de dibuixos, i hem pensat que seria una bona representant d'aquestes Pasqües pel nostre aparador. Aquí hem treballat una mica que és el xocolata de colors i el xocolata negre. Ens hem de basar en que per poder fer tot això necessitem el xocolata negre, que des de davant no es veu, aquí com podeu veure és tot de xocolata de colors, però per detrás tot xocolata negre, perquè és el que ens dona suport a tota l'estructura dels personatges i de l'herba que té detrás i totes les flors. L'hem empleat aquí a la vora de 15 quilos de cobertura de xocolata, entre blanc, negre i de llet. I hem de pensar que això està fet en plantilla. Cada personatge, cada tros de mona, està fet primer en uns patrons que hem retallat i hem dibuixat, i després a base que el xocolata, quan se mos refredava, l'hem anat retallant, buscant la forma, i després posant secant, l'hem posat color i és una mica elaborat tot el procés. Jo no puc dir res més, sinó que és un plaer per mi, ja després de 18 anys, de seguir fent això i que tingui l'èxit que seguís tenint. Moltes gràcies. Bé, doncs en representació del Seit Jaume I, donar les gràcies, ha estat una sorpresa molt dolça el saber que havíem sortit nosaltres per rebre-la al centre i ja l'estan esperant. Moltíssimes gràcies, és fantàstica, un gran artista, per fer ser, per aquí ja s'estan relamint. I donar-vos les gràcies a la Fundació, a Patronat, moltes gràcies i ja ve, poc més. La classe dels més petits, que és la classe de les tortugues, a P3, i allà serà on es farà el trencament de la mona i el posterior repartiment a la resta del centre, perquè tots som escola i evidentment un procés d'aquesta mona ha de caure per a tothom.